6-14. Moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana, Més MDC i Ciutadans, en aquest cas, perquè s'incorpora aquesta moció en virtut de la 6-18, per a l'adequació de la zona del camí del Lluïto i, en tot cas, ho faríem extensiu a l'arranjament i adequació de terres cavades. No seria així? Això... El senyor Fortuny, a la defensa? Sí, en tot cas compartirem la defensa amb la senyora Sònia Hors i en tot cas doncs pots començar tu mateixa. Té la paraula la senyora Hors. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Fortuny. La moción que presentamos Ciudadanos es la adecuación de terras cavadas dentro de la partida presupuestaria para actuaciones en barrios, aprobada en presupuestos vigentes. Desde nuestro grupo municipal entendemos que una de las actuaciones prioritarias debería ir hacia los vecinos de terras cavadas. Como todos sabemos, es una zona que está bastante degradada y que hace unos años que nos hace inversión un poco fuerte y que debemos arreglar los pequeños problemas que surgen con el paso del tiempo. Algunos de estos problemas tienen como solución un conjunto de pequeñas actuaciones y medidas que pueden servir de gran ayuda a los vecinos que residen en la zona, como todos los ciudadanos que pasean o visitan el barrio y también para todos aquellos para que tengan buen acceso al Loreto, ya sea a pie o mediante vehículo. Por ello, el arreglo y pavimentación del camino de Loreto hasta el cruce de Colubret se hace algo necesario e imprescindible, así como dotar de un alumbrado público adecuado en el mismo camino. Nos explicaban algunos de los vecinos de Terras Cavadas que, bueno, ellos tendríamos que esperar también un informe técnico aquí en el ayuntamiento, pero ellos nos ponían encima de la mesa de que todo lo que es el camino está lleno de postes de madera, que son los de la luz, y que incluso que para que no tuviera el ayuntamiento tanto coste o que si no tuviéramos suficiente partida presupuestaria, incluso los mismos postes se podrían... se podrían adecuar, ¿no?, pues para albergar un poco el alumbrado. Bueno, lo comparto con ustedes porque es una opinión de ellos, ¿no? Para aumentar también la seguridad, además de la iluminación y la pavimentación, se debería señalizar, por ejemplo, el estrechamiento del camino, nada más al empezar, donde está el parking disuasorio, por una señal vertical, más que todo por una seguridad de los vehículos que circulan por allí, porque es bastante la afluencia de vehículos de la entrada de la ciudad. Y, por otra parte, una señal pintada en el asfalto, que recuerda a los vecinos de que hay una señal, al comienzo del camino hay una señal vertical de 30 kilómetros por hora. Lo que piden también simplemente es que se pinte en el asfalto, que ya estuvo pintada en su día, lo que pasa que por el deterioro del paso de los vehículos y del tiempo ya está borrada y no se ve, ha desaparecido. Por otro lado, nos encontramos la problemática de la limpieza y los residuos y los contenedores que están colocados al lado del cementerio. Estos contenedores acumulan mucha suciedad, como vidrios, restos de basura o incluso muebles y colchones, provocando así un malestar tanto de olor, salubridad pública e incluso peligros por las ratas. Por lo tanto, actuaciones de limpieza más diligentes y efectivas con más frecuencias pues harían que la zona quedara totalmente limpia y ya si ya no es por los vecinos o por salubridad pública, ya como estética es una entrada en la ciudad, que allí, como he repetido antes, hay mucha afluencia de coches y muchos de nosotros, bueno, algunos de nosotros hemos aparcado ahí mil veces. Por último, los canalones de aguas pluviales que existen en la zona. Explicar, estuvimos viéndolo con ellos también, yo la verdad es que no lo había visto hasta entonces, los canalones están tapados con rocas por seguridad para que nadie pueda, bueno, pues poner un pie o caerse o algún niño incluso introducirse, ¿no? Lo que pedimos es que, claro, cuando llueve, el agua lo que hace es, al no poder colar hacia los pozos pluviales, pues se crean ríos de agua sin canalizar, arrastrando todos los residuos al paso y erosionando también la pared que colinda con el cementerio. Bueno, pues no me alargo más, señor Fortuny. Por ello, proponemos un arreglo con rejas de alcantarillado para evitar los problemas ocasionados por las lluvias y también con la seguridad de que estos mismos canales de agua, cuando la gente se acerquen, en el estado actual, falta señalización y medidas de seguridad, lo que supone, como hemos dicho, un peligro para los ciudadanos. Pensamos que todo son pequeñas actuaciones, no pedimos una gran partida de presupuesto y le cedo la palabra al señor Fortuny. Gràcies. Abans d'intervenir el senyor Fortuny, una matització. Si vostès es miren al POUM, el document del POUM, Terres Cavades no existeix. Es diu Vall del Lluïto.
No, perquè utilitzem la terminologia abans anomenada. La tenien feta com Vall de l'Orito, el que passa que els veïns m'han dit que si podíem dir terres cavades, que és més... El que passa és que és incorrecte des del punt de vista formal, perquè no existeix, es pot dir Vall de l'Orito abans anomenat, o popularment anomenat... Senyor Fortuny, té la paraula. Gràcies. En tot cas, la nostra moció sí que posava Camí del Llorito, per tant, em sembla que estem dintre de norma en aquest sentit. Però, en fi, la meva intenció és abundar en el que ha dit la senyora Sònia Ors, en aquest sentit ho ha expressat clarament molt bé, però ja que estem en streaming, doncs il·lustrar-ho. En tot cas, el que seria el que reclamem pels veïns d'aquella zona, que seria el tema de posar punts de llum entre el camí que va de Viladegats fins al camí que va a la Cruïlla, seria aquest espai, diguéssim, que aquí hem marcat, com que ho fem amb streaming, jo crec que ara val la pena aprofitar per... Perdoneu-la. No, giris cap allà, cap a l'estímic. El que realment estem dient, en tot cas això ho podem passar al senyor Milà per si ho vol tindre en compte. Per altra banda, abans la Sònia t'has equivocat, has dit senyalització vertical, horitzontal, la que no hi és a dir, la vertical és la que no hi és i en tot cas s'hauria de fer, diguéssim, una senyalització vertical i més adient, perquè l'única senyalització d'aquell camí, camí molt transitat, per altra banda, per, diguéssim, gent que fa footing, gent que fa esport, gent que va en bicicleta, gent que fa excursions, doncs l'única senyalització que ja no es veu precisament és aquesta a la que vostè feia referència, i per tant ja no es veu, vull dir que en tot cas és l'únic que hi ha que tenim. I per tant, per altra banda, tenim allí un parc indisuasori, que és l'entrada per molts veïns de Tarragona que venen d'alguna forma dels barris i potser aparquen allí, o també per veïns o persones que venen a treballar a Tarragona i que d'alguna forma aparquen aquell espai d'accessori i que no podem tindre les condicions que actualment tenim. És lamentable, i això són fotos molt recents, tenir, diguéssim, aquesta situació a l'entrada de Tarragona quan venen els nostres veïns a treballar. M'aconsta precisament que la senyora Ivana Martínez hi posa molta feina aquí i sé que hi està damunt i sé que és un lloc complicat i difícil perquè a més hi ha uns contenidors que com que allò no està ben arreglat, com que allò hi tenim terra i ho tenim de qualsevol manera, doncs d'alguna forma és fàcil que algú ve amb el cotxe a boca i per tant ja coneixem i ens va il·lustrar molt bé la senyora alcalde amb qüestions d'incivisme i d'aquesta ciutat amb la seva conferència, ja sabem que hi és això, però ho hem de cuidar, ho hem de mimar, no podem tindre allò en aquelles condicions, perquè a més és l'entrada dels veïns cap al Camí del Llorito. El Camí del Llorito és un lloc emblemàtic a Tarragona, és un lloc on quan ve primavera doncs anem a menjar la mona i passegem. La madrugada del dimarts sant i fem l'exeomo i fa el Via Crucis, és a dir, és un lloc realment per recuperar. És un lloc on les escoles de Tarragona fan excursions, on van a conèixer d'alguna manera tot el que és l'entorn i on hi ha una possibilitat de contacte amb la naturalesa. I respecte als canalons que també vostè ha fet referència, referia a això, que és just a la caiguda, que estan tots embossats, estan completament tots embossats i per tant quan plou, sort que en aquest cas no plou massa, però quan plou, el dia que ens plogui, ja sabem que en aquest país la pluja no sap ploure, ens inundarà tot aquell terreny. Per tant, el que s'està demanant aquí, d'alguna forma, és tindre cura d'un espai que potser en un altre moment tenia la intenció de ser allò de terres cavades i, per tant, d'un urbanisme, diguéssim, que potser algun dia hi serà,
però que va per llarg i un lloc que haurem de mimar i sobretot posar 6 o 7 punts de llum en un camí on hi viu gent i un camí que d'alguna forma connectaria el que seria l'entrada, diguéssim, de la zona d'Oliva, de l'Oliva cap al lloc, diguéssim, del que seria el camí del Llorito. I per altra banda, doncs arreglar la font, perquè és el lloc de passeig, és el lloc, diguéssim, on la passejada, on arribar-hi, és dels llocs agradables que en aquesta ciutat tenim. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir. Passaríem a votació, doncs. Vol procedir de votació, senyor secretari. Grup municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. No. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup municipal de Ciutadans de Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. S'aprova la moció per 13 vots a favor i 12 vots en contra. Grups que desitgen intervenir, explicació de vot. El senyor Martí té la paraula. Ens ha sorprès moltíssim que l'equip de govern votés en contra d'aquesta... Ja ho explicarem. Sí, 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 clar que ho explicarà. Esperem que ho expliqui i volem que consti en acta. I ens ha sorprès perquè nosaltres precisament volíem parlar d'una altra cosa que té moltíssim a veure, però que em sembla que parlar d'aquesta altra cosa acaba explicant aquesta votació. Abans una prèvia, quan li van canviar el nom, entre altres coses, quan va deixar d'utilitzar aquesta nomenclatura de Terres Cabres, entre altres coses, hi havia una intenció clara de que no associéssim aquell espai amb un pelotazo, que era aquesta paraula que s'utilitzava als anys 2000, sense afegits al darrere, pràcticament, per fer urbanisme. Doncs bé, volíem parlar d'una altra cosa que té molt a veure amb això. Aprovar aquesta moció permet precisament que la zona no es degradi i permet que la gent que viu allà visqui en unes condicions de vida dignes, unes condicions de vida que han de ser les condicions que qualsevol govern del color que sigui ha d'intentar que tinguin els veïns i veïnes del seu municipi. Si una moció així s'hagués aprovat fa temps, les parcel·les Iborra i la zona de la Botellera no hagués acabat dintre precisament d'aquesta degradació actual que alguns dels urbanistes de la ciutat utilitzen per explicar que el que cal allà és fer net i precisament fer un pla urbanístic que està dintre del POM, no diré que sigui il·legal, però que evidentment és completament fora, diguéssim, de substància. I què vol dir fora de substància? Doncs utilitzant precisament les teories i les pràctiques d'urbanistes des de Jordi Borja o a Colin Ward, que l'urbanisme s'ha de construir precisament per tal que la gent que viu dintre la ciutat hi visqui, no per tal que aquells que de l'espai de la ciutat en fan negoci s'enriqueixin encara més. El cas de les parcel·les Iborra i la Botellera és exactament això, deixar que una zona es degradi fins a l'infinit amb un pla que no sabem mai quan es posarà en pràctica, però que es posa en pràctica quan el 53% de la propietat de l'espai passa a estar en mans de 3 empreses que el que fan és, evidentment, en aplicació del POUM i en aplicació de les lleis que estan en vigor, és a dir, d'aquest urbanisme lesiu, en aquest cas, per les persones, el que fan és fer fora a la gent que viu allà amb unes condicions negatives i dolentes perquè precisament mai els han arreglat l'espai, mai els han possibilitat que la seva vida sigui tan digna com la de qualsevol altre ciutadà de la ciutat de Tarragona. Per tant, nosaltres hem votat a favor d'aquesta moció per tal que no es doni el mateix cas allà, perquè sabem perfectament que després de la Botellera i les parcel·les Iborra vindrà, diguem-li així, Terres Cabades. A banda d'això, ja anunciem que presentarem, i que s'hi afegeixi qui vulgui, perquè volem que sigui una cosa col·lectiva, una moció al proper plenari o alguna forma d'expressió dintre el plenari per tal
que tot allò que fins ara ha estat expressat en veu alta per part dels representants de l'Ajuntament amb la gent que serà feta fora de casa seva amb aquesta zona de la ciutat passi a ser un text escrit, que no passi només a ser la paraula de no sé qui, perquè tenim paraules anteriors que, pel fet que aquestes persones anteriors han desaparegut del mapa representatiu de la ciutat, doncs han quedat inalvis i han desaparegut, i la gent que viu allà, gent molt gran majoritàriament, pateix constantment cada dia pel fet que els van donar una paraula que, com moltes altres que s'han donat, no s'ha complert. Aquí tenim, per tant, tres interessos a les parcel·les Iborra, a la Budellera, tres interessos d'enriquiment lícit i legal, no estic dient que sigui ni lícit ni il·legal, davant de la vida d'una sèrie de persones a les quals s'ha dit que seran reallotjades, però aquestes persones no tenen encara cap paper que precisament els asseguri totalment que seran reallotjades. A banda que hem de tindre en compte que per l'edat que tenen aquestes persones, qualsevol reallotjament serà traumàtic, amb la qual cosa l'Ajuntament, que ha de vetllar pels interessos de la absoluta totalitat de la població de la ciutat, incloses aquestes persones, el que hauria de fer és no tindre l'aire en cor a persones de 70 i 80 anys i que sabessin directament amb un paper per escrit on seran reallotjades, com ho seran i acabar amb el seu patiment. Acabo ja. No podem permetre que l'urbanisme consisteixi en deixar de gravar parts de la ciutat, parlo de la part baixa, parlo de moltes altres zones, per tal que quan es recuperin, passin a ser només negoci. La gent de Tarragona, el tarragoninisme, es marca i s'expressa precisament defensant els drets de totes les persones, i el dret a l'habitatge és un dels centrals. Passi el que passi, ho hem dit moltes vegades en aquest plenari, però en casos concrets com aquests és quan es confronten aquests dos drets, el dret al negoci i el dret a l'habitatge. I el dret a l'habitatge, insisteixo, ha de ser completament central, i el dret al benestar social ha de ser completament central. Grups que desitgen intervenir més? Doncs passem. Ah, perdoni, perdoni. El senyor Milà té la paraula. Sí, perdona, perdoni. Quan... Ah, perdoni, perdó. Doncs, un moment. Com a ponent té... Sí, només una petita puntualització. Davant. La nostra moció, jo he dit l'horitzontal de 30 km per hora, però la que em fa falta és la vertical també per les... Ah, ok, ja està, gràcies. Gràcies. Senyor Milà, té la paraula. A veure, nosaltres hem dit que no a aquesta moció perquè considerem que és una cosa que no hauria d'arribar al nivell de moció, sinó que se'n podria parlar perfectament en el departament i fer peticions concretes de deficiències que pot haver en aquella zona. El que passa és que nosaltres, aquesta ciutat, després de l'inventari que es va fer fa 3 anys de tots els camins que tenim en el terme municipal, que tenim exactament en aquest moment 142 quilòmetres de camí que estan inventariats i escriturats a nom de l'Ajuntament, perquè va ser una feina molt intensa per recuperar la propietat de tots els camins. I això ha sigut jo crec que és un gran avenç, perquè hi havia les discussions de que si el camí és privat, de que si és públic, que si s'hi pot passar, que si no s'hi pot passar. L'Ajuntament, a través dels seus expedients, i aquí tenim, quan vulgueu, teniu la relació de camins, i alguns camins d'aquests els hi passa coses semblants. Alguns poden necessitar una mica de llum perquè hi ha algun indret, algun assentament residencial, i altres poden estar en més o en menys condicions. Per exemple, en aquest moment estem estudiant la finca de Mas Cosidó, que està tocant el golf, que té 200 hectàrees, que hi ha camins per dintre d'això, i estem buscant altres tipus de problemes, com són el que ciutadans de Tarragona o no de Tarragona, que van amb la seva furgoneta després de fer un remendo, tiren totes les restes d'això al primer lloc que troben aprofitant aquests camins. Estem fent un pla per aquesta finca important, que és d'aquestes verdes que quan passem per l'autovia es veuen perfectament, i que estem intentant gestionar la seguretat. O sigui, d'acord, de problemes n'hi ha un munt. Amb el tema de l'enllumenat, a Tarragona dieu aquí en el pressupost que s'inclogui en el pressupost per enllumenar aquesta zona. El senyor Fortuny va dir l'altre dia que si passegen alumnes, jo crec que els alumnes que van per aquella zona a la nit no crec que hi vagin,
El que sí que és cert és que hi ha un assentament residencial allà absolutament irregular des de fa molts anys, però que hi és i que és una realitat. Però tenim aquí unes demandes d'enllumenat que estan dintre de la llista de les preferències de la ciutat, com són el reforç de les cases Fallol, el carrer Amigo, el bloc Argentina, la zona del màstil de la bandera blava de la Rebassada, fins a el retirar d'un provisional al carrer Ernest Lluc, de coses d'enllumenat necessàries. I després tenim una altra cosa molt important, que és renovar tot l'enllumenat obsolet que hi ha a la ciutat. Per tant, en tema d'enllumenat hi ha preferències de coses que són més immediates i més necessàries. Jo crec que l'altre era, podíem assentar-nos i a veure, el coste de neteja, pues, netejar aquella zona. A veure, hi ha una altra cosa. També estem preparant un estudi que ja el presentarem algun dia, de veure què fem amb totes les grans pancartes de 4x8, que heu vist la porqueria que hi ha a baix, però no heu vist que a la damunt hi ha unes pancartes que no sabem què hi fan en aquella zona. Vull dir que la problemàtica és molt més general. Per tant, em semblava que aquesta moció concretava massa sobre un tema que ja sé que vosaltres heu fet una moció dient millorem la senyal de tràfic, millorem la neteja, però els companys de la CUP evidentment anaven per un altre lloc. Amb el discurs... No, els companys de la CUP. Els d'Esquerra també demanaven millores de la zona, vull dir, els companys de la CUP. Aquesta obsessió brutal sobre el tema de l'especulació urbanística i totes aquestes històries. Jo encara no he vist, ni a la Budellera, ni a la Vall de Llorito, cap especulació, perquè allà no s'ha fet res encara. Vale? O sigui, que aquí tots són que sí, aquí ha guanyat molts diners tothom, bueno, la meitat de les finques són dels bancs, valent? I que segurament doncs, van demanar crèdits per comprar-les i al final no les han pogut pagar, però aquesta és, al final ho pagarem entre tots nosaltres. Però vull dir-te que hi ha unes garanties per part de la llei. A la Vall de Llorito està prevista en el segon i tercer sexenni, estaran molts anys en aquella situació perquè el desenvolupament de la ciutat no dona per més, i que no té res a veure això amb l'especulació urbanística i totes aquestes històries. Això és un discurs que serveix aquí i a Andorra, però no és el discurs que tenim en aquesta ciutat. I per el que fa a les parcel·les Iborra, que fins ara hi havia un dels, que encara hi ha aquí un dels afectats, se'ls va garantir que, d'acord amb la llei d'urbanisme, se'ls donaria totes les garanties perquè la gent necessitada no es quedi al mig del carrer. Però el desenvolupament urbanístic és això, i quan arriba toca. Hi ha moltes parts de la ciutat, si veiem les fotografies aèries de la ciutat dels anys 50, estava ple de masets que s'han anat afectant pel creixement normal de la ciutat. I avui dia tenim una llei d'urbanisme que garanteix absolutament el retorn i el respecte per les persones que hi viuen. I això ho farà l'Ajuntament, perquè no pot ser d'una altra manera. Moltes gràcies. Passem a la moció 6.15. No, escolti'm, no, però l'explicació de vot és per ordre de regidors. Bueno, escolti, va, vinga, un minut. No, és que no és així, vostè ho sap perfectament. És a dir, vostè té dret a explicació de vot com a ponent, però ha d'aixecar la mà en el moment determinat perquè, clar, abans de votar o immediatament després de... Escolti'm, jo he donat la paraula al senyor Milà després d'haver parlat uns quants grups municipals de menor major. Miri, té 30 segons, sisplau, digui'm. Miri, simplement dir que ens vam pensar molt en fer la moció o en fer realment un prec. Per tant, en aquest sentit, senyor Milà, dir-li això i dir-li que en tot cas vam decidir fer la moció precisament perquè volíem aprofitar i ens haguéssim perdut aquest debat. Precisament les explicacions, diguéssim, o posar damunt de la taula aquesta problemàtica, sensibilitzar-nos en una zona de Tarragona i d'alguna forma tenir-la clar com un lloc emblemàtic per Tarragona que hauríem de recuperar i que hauríem de tindre clar, és el que es va fer al final, fer una moció i no simplement fer un prec o no la veure. Gràcies. Gràcies.